Bona nit. La inauguració del Passebre i l'encesa de llums marquen l'inici del Nadal a Terrassa. La nostra ciutat compta aquest any amb 54 punts de llum més que no pas l'any passat. Els barris i els diferents eixos comercials també organitzen activitats variades. Tot plegat coincideix amb la posada en marxa d'un pla de trànsit i seguretat durant les festes. La policia municipal augmenta els efectius per aquestes dates amb unes connotacions especials. Ho expliquem de seguida, abans, però, el sumari. El Black Friday congrega al centre els primers compradors de la campanya de Nadal. Fins a 200 establiments han ofert descomptes d'entre el 10 i el 30% en tot tipus de productes. Música Èxit de participació del gran recapte a Terrassa. Els organitzadors són optimistes i esperen superar la xifra d'aliments recollits aconseguida l'any passat. Música el Terrassa Futbol Club derrota 3 a 0 el Sant Feliuenc amb un doplet d'Isaac Maldonado. Els de David Pirri pugen fins a la setena posició i es col·loquen a només un punt del play-off descens. Música Aquest dissabte s'han lliurat les distincions a Terrassenc de, de l'any al el principal. Els guardonats són Ignasi Cosidor, Santi Freixa, Francesc Montada i Joaquim Verdaguer. La inauguració del Passebre al Raval de Montserrat i l'encesa de l'enllumenat Nadalenc als principals carrers de la ciutat han servit per iniciar aquest divendres el començament de les festes. L'alcalde, acompanyat d'altres regidors de la corporació, han participat de l'inici de la campanya nadalenca, un acte on no hi ha faltat el ja tradicional viatge amb el trenet de l'Associació de Comerciants Terrassa-Centre. Terrassa compta aquest any amb 317 punts de llum, són 54 més que l'any passat. El Servei de Comerç els ha acordat amb els eixos i associacions de comerciants. L'aportació municipal supera els 66.000 euros. Tots els elements lumínics són de baix consum. A més, durant les properes setmanes s'organitzen diverses activitats i propostes perquè tothom gaudeixi del Nadal a la ciutat. Des de la tradicional fira de Santa Llúcia o la fira d'hivern, el Juguem Més o la Fira Renova't, fins als grans esdeveniments com la cavalcada de Reis i les visites del patxa Xiu-Xiu. Doncs coincidint amb l'encesa de les llums de Nadal, l'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa un pla de trànsit i seguretat durant les festes. La policia municipal augmenta els efectius dedicats tant a la seguretat del trànsit com a la seguretat ciutadana. La iniciativa pretén fer efectiva i visual la presència dels agents per aquests dies. L'Ajuntament de Terrassa posa en marxa un pla de trànsit i seguretat amb motiu de les festes de Nadal. L'ha presentat en la reunió ordinària del Consell Municipal de Seguretat de Terrassa. Aquest pla especial vol donar resposta al gran augment d'activitat a les zones comercials de la ciutat, amb més moviment de persones i vehicles, més activitat comercial i més ús de bancs i caixers automàtics. Per tot això, la policia municipal augmenta els efectius dedicats tant a la seguretat del trànsit com a la seguretat ciutadana. La iniciativa pretén fer efectiva i visual la presència dels agents. Les zones on es desenvoluparà són les àrees comercials de més afluència de públic, com el centre, la Rambla Francesc Macià i Can Anglada, així com els barris de Sant Pere i la Maurina. El dispositiu contempla accions de patrullatge, en alguns casos de forma coordinada amb els Mossos d'Esquadra. Els horaris de prestació del servei policial coincidiran amb els de més moviment i concentració de persones i amb l'horari d'obertura i tancament dels comerços. De forma paral·lela, la policia municipal recomana a la ciutadania portar la bossa de mà creuada al davant sense perdre-la de vista i amb sistemes de tancament segurs. Cal evitar portar la cartera en llocs de fàcil accés, com les butxaques de darrere dels pantalons, i no fer exhibició dels diners. Pel que fa a la regulació del trànsit, està orientada a la protecció dels vianants i a la fluidesa de la circulació viària. Amb tot, es recomana desplaçar-se a peu sempre que sigui possible i, quan no, utilitzar el transport públic. Doncs com a preparatiu del que ens espera pel que fa al comerç, el Black Friday reunia els primers compradors de la campanya de Nadal. Terrassa obria la campanya nadalenca sumant-se a la nova promoció importada dels Estats Units, el Black Friday, dos dies de descomptes i promocions. I, per exemple, avui mateix tenim el Cyber Monday, les compres online. Terrassa enceta la campanya nadalenca sumant-se a la nova promoció importada dels Estats Units, el Black Friday, Dos dies en què els comerços han ofert descomptes per la compra dels primers regals de Nadal. Aquesta és la primera vegada que Terrassa se suma a una promoció que als Estats Units és ja una tradició i marca l'inici de la campanya de festes. Fins a 200 establiments del centre han ofert descomptes d'entre el 10 i el 30%, sobretot en roba i calçat, però també en tot tipus de productes i complements. D'altres ofertes i promocions han estat un reclam difícil de deixar passar. Jo crec que és una bona iniciativa per així com pel comerç, per guanyar diners i també per vendre productes, però també crec que és una mica consumista i que podrien, es podrien fer unes altres... No sé, que ja això qui ho diu, que es fa... Bueno, les tendes, no suposo que ho trien de fer-ho. Sí, perquè com jo ja l'havia mirat fa dues setmanes, avui me l'encontrava més barat i és veritat que sí, però hi ha llocs que no que suben el preu i després el l'IVA. És un, un mes abans de, de Nadal i hi ha gent que, que compra ja regals o, o no, simplement per comprar, perquè és, no, són com unes rebaixes i jo crec que està molt bé perquè pots comprar molts productes que, que tenen unes rebaixes bones. El Black Friday, cada vegada més adoptat per moltes ciutats catalanes, s'acompanya de música al carrer i d'altres accions de dinamització del comerç. Als anys 2012 i 2013, Terrassa havia celebrat la seva particular Shopping Night, una nit en què, com el Black Friday, els comerços, acompanyats d'actuacions i accions dinamitzadores, oferien descomptes i promocions fins a les 11 de la nit. Seguim parlant de comerç. L'associació Can Aurell Comerç i Serveis ha lliurat els premis del concurs Joc de Paraules, en un acte que es feia aquest dissabte a la Masia Freixa. El concurs forma part de la campanya lingüística i comercial que s'ha dut a terme amb l'objectiu de dinamitzar el comerç de proximitat del barri de Can Aurell per mitjà de la llengua. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha lliurat els premis de la segona edició del concurs Joc de Paraules, organitzat per l'associació Can Aurell Comerç i Serveis. La convocatòria ha comptat amb la col·laboració del Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i de Rubí, voluntaris per la llengua i la coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa. Aquesta campanya lingüística i comercial s'ha fet entre el 2 i el 21 de novembre amb l'objectiu de dinamitzar el comerç de proximitat del barri de Can Aurell per mitjà de la llengua d'una manera divertida, senzilla i lúdica. L'acte s'ha fet aquest dissabte a l'era de la Masia Freixa i ha estat emmarcat en la celebració del Mercat de les Pusses, que se celebra l'últim dissabte de cada mes al Parc de Sant Jordi, organitzat per Can Aurell Comerç i Serveis. Els terrassencs ens hem tornat a volcar un cop més amb el gran recapte a l'espera. De les dades definitives que es coneixeran al llarg d’aquesta setmana, els responsables del Banc dels Aliments estimen que la quantitat de menjar recollit aquest any serà d’unes 100 tones, si no fa o no fa, el mateix que es va aconseguir l’any passat. El gran recapte ha tornat a tenir una bona resposta dels catalans. A l’espera de les dades definitives, els responsables de la campanya estimen que a tot Catalunya s’han recollit més de 4.000 tones de menjar, una xifra que podria igualar i fins i tot superar la de l’any passat. A Terrassa la xifra exacta se sabrà els propers dies. L'objectiu de l'organització era apropar-se a les 100 tones, un objectiu ben plausible a vistes les imatges d'alguns dels 51 punts d'habilitats a la ciutat durant els dos dies de campanya. És el cas del supermercat Consum del carrer Prat de la Riba, on dissabte al migdia hi havia força moviment. Els voluntaris omplien les banyeres de cartró amb aquells productes més necessitats. Aquesta hora que estem ara és una hora punta també i a mitja tarda es torna a animar molt primera hora costa més i just havent dinat també, però ja forma part de l'habitual. Terrassa té tradició de respondre bastant bé, per tant, és un punt important de recollida i estem molt satisfets, la veritat. També estaven plenes les banyeres dissabte a la tarda al Mercadona del carrer de la Filatura, on també s'hi abocaven magdalenes, cigrons i cereals de tot tipus. La recollida d'aliments del Gran Recap de Terrassa ha estat possible gràcies als 670 voluntaris que han estat els 51 punts habilitats a les entrades i sortides als supermercats. Una jornada de treball al Quadrant.0 ha servit aquest dilluns al matí per conèixer i debatre l'experiència de treball de diversos experts en l'àmbit de les mutilacions genitals femenines a Catalunya. La sessió ha servit per donar pautes als professionals de la salut, de l'àmbit educatiu i dels serveis socials, així com dels serveis de seguretat i a qualsevol persona interessada per aprofundir en la detecció i l'abordatge dels possibles casos. L'acte, l'abordatge i prevenció de les mutilacions genitals femenines a Catalunya, el treball dels i les professionals i des de les comunitats, està organitzat per la Direcció General per a la Immigració del Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat de Catalunya. Les xerrades s'enmarca en els actes de celebració del Dia Internacional per a l'eliminació de la violència envers les dones a Terrassa. L'associació educativa Campalet ha estrenat local per als seus projectes educatius. Aquest divendres es feia l'acte inaugural al Campa Jove, com així s'ha arribat a batejar, disposa d'uns 100 metres d'espai repartit en una gran sala polivalent i un parell d'estances per a les activitats en grups. L'associació educativa Campalet, amb seu al carrer Colom, amplia instal·lacions i estrena nou local al carrer Joaquim Costa per dur a terme els seus projectes educatius. Que ti vendrás a hacer el acta inaugural a la síndica de Greuges Isabel Márquez, representantes municipales y de la parroquia de San Josep, aquí por al centro. Yo creo que esto es muestra de que estamos dando respuesta y, sobre todo, de que las entidades se están moviendo y están buscando recursos de donde sea para poder dar respuesta a los problemas que tiene la sociedad. ¿no? Nosotros, como administración, tenemos que, que, que arrimar el hombro también porque, de verdad, el trabajo que hacen las entidades no tiene precio y, y bueno, están facilitando la vida a mucha gente. El Campa Jove desenvolupa diversos projectes educatius adreçats a joves amb risc d'exclusió d'entre 12 i fins als 30 anys. Campa Jove és un projecte que vam iniciar ara fa 3 anys i és un projecte dedicat als joves que venien del centre diari de l'associació educativa Campalet i la idea és que els joves venen de dilluns a divendres i fem suport educatiu i activitats de lleure. Després fem un altre projecte que és pels joves adults, valen, que són de joves de més de 16 anys, que bueno, venen aquí els dimarts i dijous i, bueno, i estan fent projectes que surten d'ells. Ara estan fent un projecte d'aprenentatge i servei. També desenvolupen un programa d'inserció laboral en el qual hi participen una quinzena de joves. En total, uns 100 metres d'espai, repartits en una gran sala polivalent i un parell d'estances per a les activitats en grups. L'objectiu, tal com s'ha destacat en els parlaments, és que els nens tinguin un espai de lleure on desenvolupar les seves inquietuds i, en definitiva, siguin feliços. L'associació educativa de Campalet, vinculada a la parròquia de Sant Josep, fa uns 60 anys que va néixer al barri Comàs Plai. En l'actualitat, es dedica a donar reforç escolar i a l'ensenyament en el lleure per a nens del barri, sobretot infants en risc d'exclusió. Els veïns del barri de Sant Pere Nord han dut a terme aquest dissabte al matí un acte reivindicatiu contra la brutícia del carrer Historiador Cardús entre Doctor Ferran i Tarragona. L'acte ha estat organitzat per la mateixa associació de veïns de Sant Pere Nord i ha consistit, de manera simbòlica, en fer una neteja general del carrer. A banda dels veïns, també ha comptat amb la col·laboració del Servei Municipal de Neteja Ecoequip. L'entitat veïnal es queixa de la brutícia del barri i considera que el sistema de recollida no és capaç de mantenir la ciutat en condicions de neteja. Per aquest motiu han decidit portar a terme diferents accions, entre elles la d'aquest passat dissabte. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, i el regidor del districte 6è, Noel Duque, han assistit a l'acció de neteja de l'espai públic. Vinga, Moment ja per l'actualitat esportiva per repassar el més destacat del cap de setmana que ens deixa d'entrada una victòria del Terrassa Futbol Club. Eh, saludem ja el nostre company Joan Gutiérrez. Joan, què tal? Bona nit. Bona nit, Francesc. Uh, sí, sí, una victòria del Terrassa. Hauríem de fer una estadística per què no guanyen mai els dos equips, és a dir, el primer equip i el filial. És tirar una miqueta de maroteca perquè uns van guanyar i els altres només van poder arrencar un punt de, de l'Olímpic. I demano, Joan, atenció als nostres telespectadors que es fixin en dos gols que veurem ara, un del Terrassa i l'altre que li van fer al Terrassa en 1906. Un gran gol i l'altre, Sí. d'aquells gols que fan mal. Fan mal, i més en el minut que va arribar. Però ara ho expliquem tot seguit. Bona nit. El Terrassa ha pogut acomiadar-se davant de la seva afició amb una victòria en el darrer partit de l'any a l'Olímpic. Els de David Pirri s'han imposat per 3 a 0 al Sant Feliueng amb un doplet d'Isaac Maldonado en el seu primer partit com a titular. Amb aquest triomf i després dels resultats de la jornada, el Terrassa es col·loca a un punt de les places de playoff de 100. El Terrassa Futbol Club ha derrotat 3 a 0 al Sant Feliueng en l'últim partit de l'any a l'Olímpic i amb un clar protagonista, Isaac Maldonado, que en el seu primer partit com a titular ha aconseguit un doblet. Els de David Pirri sumen 12 dels últims 15 punts possibles, pugen fins a la setena posició i es col·loquen a només un punt de les places de play-off de La primera part del Terrassa ha estat molt fluixa i només Maldonado ha generat perill en atac. El migcampista ha estat precisament l'autor del primer gol al quart d'hora de joc. Inicia un ràpid contracop, veu la posició d'Aaron Bueno i l'intenta buscar la centrada a la trajectòria de la pilota sanverina i sorprèn Santi. El Sanfali ha ofert poc a l'atac i amb l'1 a 0 s'ha arribat al descans. El joc del Terrassa ha millorat en el segon temps, tot i que la sentència no ha arribat fins al minut 72. Ha estat en una bona combinació de la seva davantera. Aron recupera la pilota al mig del camp, cedeix a Òscar Hernando i aquest veu l'entrada de Maldonado, que pica la pilota davant la sortida del porter visitant. Poc després, el migcampista ha rebut l'ovació dels aficionats quan ha estat substituït. El definitiu 3-0 ha estat obra de Chele, en l'últim minut, aprofitant una assistència d'Òscar. Estoy contento con ellos por el esfuerzo, Por lo que hemos intentado, a pesar de que, de que hemos tenido bajas y las tenemos, pero los que han salido han hecho un gran esfuerzo y han sacado resultados y contentos con ellos. Segundo tiempo hemos estado mejor, mucho mejor. Hemos vuelto a nuestro dibujo, hemos metido a Aarón por dentro de 10 y hemos puesto a Oscar más referencia arriba. Y hemos estado algo mejor, hemos estado bastante mejor. Por lo menos se veía más la idea Però bueno, ni mucho menos contento con el joc, sí con el resultat, con el esforç, però la classificació. El Terrassa afrontarà ara dos desplaçaments consecutius als camps del Granollers i del Morell. No deixem la informació del primer equip del Terrassa perquè cap jugador està convocat pel seleccionador català amateur, Toni Almendros, per disputar la primera fase de la Copa de les Regions UEFA a Lorquí a Múrcia tot i que a l'amistós de la setmana passada hi van participar Carles Güell, Adri Jimeno i Jai González, cap dels tres han entrat a la llista final de 18 jugadors. El dissabte 5 de desembre Catalunya s'enfrontarà a Castell a la Manxa i el diumenge 6 amb la selecció anfitriona. Per la seva banda, el Terrassa 1906 va veure com en el darrer minut S'escapaven dos punts de l'Olímpic en el partit que enfrontaven els de José Luis Duque amb el Vista Alegre. El gol de penal transformat per Aganya va ser equilibrat en el minut 90 en una jugada desafortunada de la defensa grenca. Tot i l'empat a un, el Terrassa 1906 no abandona la part alta de la classificació. El Terrassa Futbol Club 1906 ha desaprofitat aquest dissabte una bona oportunitat per col·locar-se de nou entre els tres primers classificats al grup segon de la primera catalana després de no passar de l'empat a un amb el vist alegre a l'Olímpic. Tot i això, la jornada no ha estat del tot dolenta per als de José Luis Duque i les ensopegades dels principals rivals els permeten ser cinquens a tres punts del líder, el Castelldefels. Els agrencs han estat superiors i han merescut la victòria davant d'un rival molt conservador i que només ha creat perill a l'inici i en la jugada de l'empat. El Terrassa 1906, que no podrà comptar amb Corbi durant dos mesos per una lesió, s'ha avançat en el minut 28. Canmo cau dins l'àrea mentre disputava una pilota amb Germán i l'àrbitre no ha dubtat en assenyalar penal. Joana Ganya ha enganyat el porter visitant des dels 11 metres. Néstor, abans del descans, ha pogut fer el segon, però la seva rematada ha sortit desviada. A la segona meitat del Terrassa 1906 ha pogut sentenciar per no ha estat encertat en la definició. Ratera, que havia sortit feia poc en el lloc d'Ivan, ha xutat fora quan Claudi ja esperava la passada. Poc després ha estat Claudi qui ha enviat la seva rematada per sobre del travesser, tot i que l'ocasió més clara ha passat per les botes de Catmo. El davanter, en un mà a mà amb Alberto, no ha sabut resoldre. Qui perdona ho acaba pagant i el Vistalegre alegre ha empatat en el minut 90 en una jugada desgraciada de la defensa local. Una centrada de Sani la intercepta Bilal amb tan mala sort que deixa la pilota morta per Acano. Cano. El davanter visitant supera Morales totalment venut. Parece mentira que después de lo que hemos fallado, En el descuento, prácticamente ya en el último minuto, pues tengamos también encima una desgracia, ¿no? En un despeje que, que bueno, que era un despeje claro, que incluso el balón a lo mejor si lo hubiera dejado pasar el Vilar, pues a lo mejor incluso se hubiera ido. Pero el fútbol, yo creo, al final te tienes que quedar con el trabajo que han hecho los chicos. Eh, una semana donde íbamos bastante mermados a nivel de lesiones. Y ostras, eh, yo creo que por méritos hemos merecido los tres puntos. Els de Duque es desplaçaran al Camp del coE al Torre d'Embarra, la propera jornada. I acabem l'actualitat del Terrassa informant que la Junta d'Accionistes, que s'havia d'haver celebrat aquest matí, s'ha posposat a demà una junta que servirà per aprovar una ampliació de capital de l'actual societat anònima. Més coses. Aquest cap de setmana no hi ha hagut competició a la divisió d'honor masculina d'Oquillerba, però sí a la femenina. Una jornada negativa pels dos equips de la ciutat. El club deportiu Terrassa va perdre amb el líder, amb el club de, de campo, per 1 a 3, mentre que la gara queia per 2 a 0 al camp de la Real Societat. El Club Deportiu Terrassa ha perdut 1 a 3 amb el líder de la Lliga, el Club de Campo, en partit corresponent a la novena jornada de la Divisió d'Honor Femenina. Les madrilenyes han estat superiors i ja han encarrilat el triomf en el primer temps. Després d'arribar amb el marcador inicial al final del primer quart, Amparo Gil en un penal córner combinat ha fet el 0 a 1 i dos minuts més tard el club de campo ha ampliat les diferències mitjançant Bea Pérez. Amb el 2 a 0 s'ha arribat al descans. A la represa, el conjunt de Ferran Díaz ha generat més perill i ha creat més problemes a la defensa visitant però no ha estat encertat de cara a porteria. En canvi, l'equip madrileny ha tret profit d'un nou penal córner per fer el tercer gol. Marta Fol, també de penal, ha retallat distàncies a 5 minuts per al final. Elles a la primera part ens han jugat superbé, han, un molt, han fet un molt bon partit, i m'ha agradat molt com juguen i jo crec que és una experiència per aquestes nenes brutal. Vull dir, el que acaben de fer ara és un màster. I a la segona part, hòstia, hem fotut un pas endavant. La primera part estàvem cohibides, nosaltres perdíem molt l'espai, pilotes només per una simple pressió o un copet que ens feien ja la perdíem. I la segona part, bueno, hem tornat a ser les que som, hem pressionat, hem intentat tancar una mica el club de camp a la seva àrea, ho hem aconseguit en alguns moments i hem tingut les nostres oportunitats que, mira, llàstima no han entrat. El Club Deportiu Terrassa ocupa la sisena posició amb 15 punts, els mateixos que té l'Egara a cinquè. Les ratllades també han perdut per 2 a 0 al camp de la Reial Societat. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa va organitzar divendres a la tarda una jornada dedicada al badminton amb la col·laboració de l'associació Badminton Terrassa. Aquesta jornada, que va tenir lloc al pavelló municipal de Sant Llorenç, va comptar amb la participació d'una trentena d'estudiants. Anem a de veure imatges d'aquesta jornada de badminton, com deien, eh, organitzada per Badminton Terrassa i amb la participació d'una trentena d'estudiants de secundària dels instituts Santa Eulàlia, Cavall Bernat, Montserrat Roig i també de l'Escola Salesians. Durant l'hora i mitja de durada, els diferents participants es van apropar una mica més a aquesta disciplina esportiva i van poder jugar partits contra Christian Wittstein, jugador del badminton de raça i un dels millors de Catalunya. La propera jornada dedicada a aquest esport tindrà lloc al mes de gener. Està molt bé això del badminton, eh? Sí. És, sí. és un esport molt més antic que no pas el pàdel, ara que està de moda. Està de moda. Bé, els esports de raquetes pot dir que sempre té molta enganxada. La gent li diu molt i com dius tu, el pàdel Uh, té, molta, té molts seguidors, tot i que demano parlar de pàdel, parlar de natació sí. de l'actuació la, de del club Natació Terrassa a la campionada d'Espanya d'hivern en piscina de 25 metres mirarem com han anat aquests resultats i també de la jornada a l'UQI Lliga Femenina d'UQI Patins també amb la participació de les FED Molt bé Joan, que vagi bé, Vinga, gràcies, bona, bona nit. nit Adéu, adéu Aquest dissabte s'han lliurat les distincions dels terrassencs de l'any. L'empresari Ignasi Cosidor, l'esportista Santi Freixa, el fotògraf Francesc Muntada i l'historiador Joaquim Verdaguer han estat els guardonats en un acte que s'ha fet al teatre principal. A tots plegats se'ls reconeix per la seva tasca altruista i el seu compromís social. El teatre principal acull l'entrega de l'edició 47 dels Terrassencs de l'any, uns reconeixements a les aportacions altruistes a la ciutat que algunes persones han fet des de diferents àmbits. En un acte solemne s'han destacat les trajectòries de l'empresari Ignasi Cosidor, l'esportista Santi Freixa, el fotògraf i naturalista Francesc Montada i l'historiador Joaquim Verdaguer. Els quatre tenen quelcom en comú, ser ambaixadors d'aquesta nostra ciutat de Terrassa. Cal que tingueu en compte que aquesta distinció que avui rebreu ve acompanyada d'una gran responsabilitat, una responsabilitat que heu de portar amb gran dignitat, ja que és una distinció per la feina ben feta, una tasca que heu de continuar fent. El fotògraf i expresident del centre excursionista, Francesc Muntada, ha parlat en nom dels quatre guardonats. Aquest títol de Terrassenc de l'any, deixint-m'ho dir d'una manera poc col·loquial, fa il·lusió. Fa il·lusió de rebre'l i fa il·lusió perquè és la nostra pròpia ciutat qui ens l'atorga i persones que ens són properes, que d'una manera o altra ens estimen i que consideren que la nostra tasca és mereixedora d'aquest reconeixement. En el meu crast, i crec que puc parlar també en el nom de l'Ignasi, del Joaquim i del Santi, sento que la ciutat m'ha donat molt més del que jo mai li podré tornar, com també sento que ha estat així amb l'escoltisme, el centre excursionista, l'Assemblea Nacional de Catalunya i totes les associacions amb les que he tingut oportunitat de col·laborar. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa, que ha reclamat una major presència de dones premiades, ha destacat la tasca de molts terrassencs en benefici de la ciutat, que serveixen d'exemple per a la resta de ciutadans. Estic convençut que aquest és l'esperit del social i dels guardons dels Terrassencs de l'any, un esperit que representen molt bé les quatre persones que avui hem distingit com a ciutadans i ciutadanes, que són un exemple per tota Terrassa i que han aportat a la ciutat la seva feina, les seves il·lusions, la seva passió i la seva tenacitat per anar sempre més lluny i per, poler sempre, per volar sempre més amunt. Aquests són els terrassencs de l'any número 190, 191, 192 i 193, escollits per un jurat de 15 persones compost per antics terrassencs premiats i representants del social i d'altres entitats de la ciutat. L'acte va acabar dissabte a la tarda amb l'actuació del duet folk Kinsale. També us expliquem que l'atri de l'Ajuntament de Terrassa ha acollit aquest dissabte al vespre la presentació del cicle Sons de Nadal, coorganitzat pel Servei de Cultura Municipal i Terrassa Ciutat Coral. L'acte ha consistit en una cantada conjunta a càrrec de diferents corals de la ciutat. Sons del temps es basa en la realització d'un cicle de concerts en espais patrimonials de la ciutat. Es manté la mateixa estructura del cicle que en les anteriors edicions, a través de l'elecció d'aquests espais emblemàtics que són musicats a partir de repertoris, en la seva majoria hispànics i catalans, elegits de manera molt curosa per encaixar de forma quasi perfecta en l'espai que els acull. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del regidor de Cultura, Jordi Flores, han assistit a la posada en marxa de l'edició d'enguany dels Sons de Nadal. Doncs amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordar-los que poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Recordar-los també que aquesta nit a partir de les 9 i en remissió a les 11 tindrem el quarto de reixa. Avui obrim el cicle amb els elegits com a terrassencs de l'any. Avui, en aquest primer programa d'aquest cicle, el convidat és en Joaquim Verdaguer. Gràcies per la seva atenció i molt bona nit.